Em toca fer la cloenda. Vull, com sempre, aprofitar per donar les gràcies al Centre d'Estudis per deixar-nos estar aquí, per donar-nos cobertura amb el programa Compartim i les comunitats de pràctiques, a la consellera per haver vingut, val? És la de les primeres jornades a les que de les comunitats de pràctiques que assisteix, vull dir que agrair-li el detall. I la veritat és que bueno, m'han agradat molt les jornades, agrair a tots els que heu participat en la preparació i organització, donar les gràcies a l'Antonio Santos per, bueno, per la seva xerrada, al Xema Córdoba per haver col·laborat en l'elaboració del producte i la presentació d'avui, i bueno, agrair aquesta vitalitat de la Loles ara amb aquesta darrera ponència, que vaja, m'ha deixat molt, molt tocat. Jo veig que el meu pacte amb el diable no arriba al 100%, haurem de millorar-lo. I bueno, una mica per adreçar-me a tots vosaltres, tant a la comunitat de pràctiques com al col·lectiu en general, doncs, demanar-vos que seguiu cercant i perseguint aquest treball de qualitat, que feu, bueno, que seguiu amb la recerca de l'excel·lència i la millora de la vostra pràctica professional, docent i educativa, i sobretot també que, i aprofitant aquestes desenes jornades i el fet de posar la mirada en la dona, doncs que seguiu posant la mirada en l'exclusió social dins l'exclusió social. Val? Dins els centres penitenciaris també hi ha exclusió social, i que doncs, això, tingueu la mirada en l'exclusió social, en els col·lectius minoritaris, joves, dones, salut mental, discapacitats, i també doncs, amb les persones que tenim a centres penitenciaris i que no, que pel que sigui no accedeixen a les nostres instal·lacions esportives. Desitjar que els nostres amics europeus hagin tingut una bona setmana de treball i que hagin gaudit de Barcelona, i sí que m'agradaria, malgrat que no els agradarà, que si em poguessin acompanyar ara només 30 segons l'Oriol Parés i l'Oriol Serra, seran 10 segons, va? No, perquè tinc dues, sí, home, sí, si podeu pujar un segon, tinc dues notícies, una dolenta i una bona, ja les ha avançat algú altre, però la mala notícia és que l'Oriol Parés, aquestes seran les seves últimes jornades com a moderador de la comunitat de pràctiques. La bona notícia és que tindrem a l'Oriol Serra per mantenir el treball, i només dir-li a l'Oriol Serra que l'estat físic de l'altre Oriol no és només del treball de la comunitat de pràctiques, sinó que han pogut influir altres coses. I això, bueno, pues que desitjar-li, bueno, donar-li moltes gràcies a l'Oriol per tota la feina que ha fet. No us penseu que ara, a partir d'ara, els moderadors s'han de dir Oriol, vull dir que després n'hi pot haver un altre que no s'hi digui. I bueno, pues, desitjar-li a l'altre Oriol doncs molta, bueno, moltes forces, molta energia i moltes ganes de treballar i molts èxits com ha tingut l'Oriol. I donar-vos les gràcies a tots per haver assistit, i vamos, que esperem retrobar-nos a les següents, i penseu que el col·lectiu, cosa que també, bueno, em fa estar content, no? Que avui del col·lectiu esteu quasi al 100% aquí, vull dir que és d'agrair el vostre esforç per assistir. Moltes gràcies, que vagi molt bé.